Quant a la decisió d'avui, crec que és una decisió obligada. Vull dir, en realitat, quan qualsevol regidor, sigui de l'equip de govern o sigui de l'oposició, incorre en un fet, crec jo, fins i tot delictiu, doncs no hi ha altra solució que rellevar de tots els seus càrrecs. És evident que nosaltres ja havíem demanat amb anterioritat que s'obrís expedient per un altre afer. Crec que aquest altre afer resta pendent de resoldre. Però bé, de tota manera, aquest que ens ocupa crec que s'ha solucionat de la manera que calia. En realitat, nosaltres, la denúncia nostra era per un afer anterior, com tots sabeu, el dels sous, i a la vegada havíem dit que no se justificava amb comprovants tots els ingressos que la indicada regidora rebia. Aleshores, evidentment, dintre d'aquests ingressos es pot suposar que hi havia d'aquesta factura, la qual cosa és un fet inusual i bé, com he dit, s'ha solucionat primer el segon afer, però el primer queda encara pendent. Creiem que s'ha d'obrir l'expedient i de la mateixa manera que s'ha obert un expedient amb aquest segon afer, doncs s'ha d'obrir l'expedient del primer afer i també s'ha de donar una solució. Vull dir, no, pel fet que ja s'hagi rellevat la regidora no vol dir que no hi hagi d'haver solució al primer expedient. Aleshores, insistir, bé, vol dir que està sobre la taula i amb tranquil·litat se'n parlarà.